Què? Però comencem. No ho sé, jo... Fem això, preguntem-nos de què van les nostres obres Perquè jo no he vist la i teva. jo encara no he vist la vostra perquè estreneu la setmana que ve. Estrenem la setmana que ve. Aleshores, doncs t'ho pregunto jo a tu, m'ho preguntes tu a mi. Començo, t'ho pregunto jo a tu, Vale. perquè ja està Clar, estrenada. va, anem per ordre. Què? El futur. Doncs el futur és un espectacle que neix d'un taller de creació que vaig fer amb els alumnes de quart d'Eòlia fa el curs passat. Ho vam estrenar el juny del 2018. I naixia com a taller de creació, que com a taller de creació teníem la seva premissa, que comptàvem amb l'equip, amb una persona que s'encarregava de la direcció i la dramatúrgia, que en aquest cas era jo, però la idea era treballar a partir o bé d'improvisacions, o bé a partir de les idees, o fins i tot que arribessin a escriure els textos als alumnes i les alumnes del taller. I una miqueta així ho vam fer, sense tenir una fórmula molt clara de com ho farem. Jo la veritat és que tampoc ho havia fet mai i aviat ens vam acabar sentint molt, molt còmodes. Al final el resultat és que jo crec que és sobretot un text escrit jo, però molt a partir de les seves idees, dels seus inputs, fins i tot les seves experiències, i després, evidentment, amb l'escena escrita, doncs assajant, improvisant sobre l'escena escrita, doncs hem acabat parint aquesta peça, que és una obra que al final ensenya una sèrie de càpsules a les que veiem gent d'una generació parlant sobre la generació futura. L'obra comença l'any 1900 i acaba prop de l'any 2100. Aleshores anem veient, diguem, la generació dels nostres, parlo dels meus besavis, avis, pares, la nostra, la dels nostres fills, la dels nostres nets i així endavant. I ha sigut molt divertit fer aquest doble viatge, no? Una mica el viatge cap enrere doncs tenir l'oportunitat de tots i tots els que tenim la sort de poder fer-ho preguntar als nostres avis i a les nostres àvies vosaltres quan us imaginàveu el futur, què us imaginàveu? I a la vegada nosaltres haver-nos de fer aquesta pregunta, dir, com ens imaginem que serà la vida dels nostres fills? I a mesura que et vas allunyant cada vegada es va tornant més obert, el camp es fa més gran, perquè clar, t'has d'imaginar la vida dels teus nets. Clar, T'has això d'imaginar la deu ser vida dels teus nets. difícil. Sí, és molt difícil, però també ha sigut superdivertit. Ha sigut un d'aquests projectes i crec que acaba sent un d'aquests espectacles on jo confesso que he aprofitat per abocar-hi moltes idees molt boges que no sabia exactament què fer amb elles. I com he treballat amb un grup d'actors i actrius fantàstics que m'han donat un munt d'espai, ens hem donat molt l'espai els uns als altres per jugar i per provar, doncs, clar, hem fet ciència-ficció. I ells com veuen el futur? Perquè són joves, són molt joves. El Sí. veuen positiu o negatiu? Són més optimistes o pessimistes? Doncs hi ha de tot, i la veritat és que al principi del procés, a la que és inevitable fer una miqueta de recerca a nivell Google sobre com estan les coses i com estaran en els pròxims 50-100 anys, i evidentment el pessimisme és el primer que t'arriba. I realment ens hem guanyat la fama de ser un espectacle optimista quan en realitat jo crec que el futur no és un espectacle optimista, en el sentit que no parla de que el món s'arreglarà. No diu que tots els problemes que ara veiem clarament, com són sobretot el canvi climàtic, els nous populismes, problemes que puguin provocar els avenços tecnològics, no és que l'obra digui, no, tranquils, que no Això no passarà res passarà. d'això. Simplement el que diu és que la humanitat els encararà en positiu, una mica com hem encarat la majoria de problemes als que ens hem O enfrontat. sigui, confiança més en les persones que no en la Sí, situació global. exacte. Sobretot una mica intentem atacar aquest discurs de l'apocalipsi com a incident de pel·li nord-americana, no? De dir, no, hi haurà un dia que, pum, tot rebentarà i s'acabarà. No, que nosaltres Exacte. creiem que no, creiem que hi haurà molts problemes, que seran problemes gravíssims que no intentem no banalitzar, però que d'alguna manera, millor o pitjor, els anirem gestionant i que d'alguna manera la vida s'obrirà pas. I la vida s'obrirà pas no vol dir necessàriament que la vida humana s'obri pas. Vull dir, aquest discurs que nosaltres repetim i repetim d'estem intentant salvar el planeta és fals. Estem intentant salvar la vida humana perquè el planeta no té cap problema. Vull dir, el planeta Sí, som aguantarà nosaltres. convertida en una roca inerta o convertida O en no? un oceà, però el cas és que el planeta tirarà endavant. I una mica aquestes són
les coses que ens anem plantejant a cop de comèdia, en moments que deixen una miqueta d'espai a la pregunta directa de l'espectador, a la reflexió, fins i tot al drama, però és un espectacle que jo penso que és sobretot positiu. I estarem aquí... Fins quan estem aquí? Fins quan estem aquí? Tu te'n recordes? Tres setmanetes. Estem tres setmanetes i tenim moltes ganes que ho vingui a veure la gent. I Flors Carnívores, de què va? Quan em pregunten això és molt difícil. Flors... Què va o què és? No, o... Flors Carnívores també va començar a l'Institut del Teatre com un treball lliure, que tres noies, tres actrius joves, li van demanar al Marc Jornet que els dirigís alguna cosa, ell em va demanar a mi que escrigués alguna cosa. Llavors jo vaig escriure amb la premissa que eren tres noies molt, molt joves. Ens trobem Flors Carnívores, tres adolescents, tres flors, una nit, elles es troben cada divendres i juguen alguna cosa, i les veiem un d'aquests divendres jugant a un joc on... es posa en joc, encara que sigui reiteratiu, doncs tot el que elles senten, el com veuen la gent gran, com veuen el futur, amb què els passa per dintre una mica. Veiem quin és el curs dels seus pensaments durant aquesta trobada, durant aquest joc. És un joc que comença com molt innocent i que es va fent... que pot ser potencialment perillós. Llavors, una de les coses que vam fer, parlant amb el Marc, dèiem, si estem parlant d'adolescents... que són el màxim exponent del futur, tenen tot el futur per endavant, doncs fem que una d'elles parli en futur sempre. Llavors aquest futur és o un futur que pot passar o és la possibilitat de... Llavors també ens movem en el terreny aquest de les possibilitats de futur, les coses poden anar per una banda o per una altra. I jo crec que veiem el... Jo crec que és més fosca que la teva, segons has explicat, perquè és més com... un moment vital de quan no saps ben bé com posicionar-te davant el món, davant el futur, et diuen que has de fer i ser 25.000 coses i tu tens una mica de por. Perquè dius, sabré ser això, podré fer això que em diuen que he de fer. I és aquest moment on les enganxem a les Flors Carnívores. I no ho sé, és un text que vam fer, el vam estrenar fa el 2013 i ara quan en Marc va dir, va, el tornem a posar en escena, que tinc ganes... Ho feu amb actrius joves, tres actrius noves, sí, perquè les tres inicials ja no són tan joves. Jo me'l vaig revisar, vaig dir, deixa'm que el revisi per veure què. I després vaig pensar, no, és un text sorgit en aquell moment i té les imperfeccions i les gràcies que tenen els adolescents. Els excessos a vegades o les coses amagades. I ja la vaig deixar tal qual i... No ho sé, estic contenta. Que xulo. I són actrius, aleshores, ben joves. Ben joves, sí. I ells, elles una mica comparteixen les inquietuds o que vas escriure tu uns anys enrere? Clar, vam fer una lectura i em va fer gràcia perquè... Deia, ostres, sí, això va donar pas a temes. Sí, perquè això jo ho he pensat quan no sé què, o tinc una amiga que... li va passar o que va pensar això. Crec que, no ho sé, el text s'ha fet... tots som més grans. Jo també l'he pogut explicar millor el que va sortir en un moment determinat, també molt d'intuïció, perquè jo escric molt per intuïció i a vegades... I ara he vist més coses. Crec que el Marc Jornet també s'ha fet més gran i també veu altres coses. I li hem donat un altre això. Però sí, jo crec que se senten... Evidentment, són personatges, però hi ha punts on sempre... pot sentir representat quan estem parlant de noies joves. I de problemes que al final són vitals, són existencials. Exacte. Nosaltres amb el futur també, al intentar fer aquest viatge de generacions, hem tractat molt el tema de si els problemes són generacionals o no són generacionals. I això és una cosa que ens passa a nosaltres perquè som l'única generació i la primera generació de la història a qui li passa, o els nostres pares a la nostra edat estaven exactament igual i els nostres fills a la nostra edat estaran també més o menys igual, i jo crec que és un tema complicat, no? Perquè, per exemple, el que tu comentes, jo entenc que entre les adolescents de fa 7 o 8 anys i les adolescents d'ara, teòricament hi ha hagut un salt generacional, hem passat de millennials a centennials. Sí.
I jo no sé si elles plantegen la vida de dues maneres diferents o al final l'adolescència és l'adolescència i tothom està igual de fotut a l'adolescència, no? Jo crec que l'adolescència és l'adolescència en essència. Mm-hmm. Després hi ha coses que són més segons l'època que t'ha tocat viure, però que hi ha un punt de... O potser ho parlo per mi, eh? Cadascú... Tots posem de nosaltres en el que escrivim i hi ha algun... L'adolescència té una cosa de moment incòmode. Sí. Jo crec que aquesta incomoditat també la tenen els adolescents d'ara. Clar. Jo no sé els teus què et deien amb això, què pensaven quan parlaven amb pares i avis, si els problemes es tocaven en algun punt, si tenien coses en comú. Bueno, hi ha una història divertida que és una de les que, amb les que obrim la peça. Una de les actrius explica que li va preguntar a la seva àvia: i tu quan pensaves en el futur, quan tenies la meva edat i et plantejaves el futur, què et plantejaves? Quines coses et venien al cap? I la primera resposta de la seva àvia va dir: no. Les dones d'aquella època no hi pensàvem, en el futur. La nostra única preocupació era tenir sempre... era tenir un plat de taula per l'endemà i una muda de roba neta. I tu et podries parar aquí, no? Mm. Però en la investigació vam veure que si a aquella senyora li continuaves preguntant, i deies, vale, però de veritat, quan tu et plantejaves què volies ser, quines coses, en el fons comencen a aparèixer inquietuds que és veritat que no són exactament simètriques, però no són tan diferents a les que tenim nosaltres, que és on viuré, de què treballaré... Clar. Evidentment, preguntat a una dona d'aquella època, doncs, la idea del matrimoni i de la família, tenir una presència molt més gran, però no estem tan lluny, vull dir... No, perquè ens posa d'acord és que ella tindria les seves preocupacions, però les tenia, clar, no? De com quadrar, de com estar bé, o sigui, de com situar-te i a dins d'aquest món i la societat i... Quin és el lloc, no? Quin és el lloc i aquesta preocupació crec que tots la tenim. Sí, jo per exemple, tinc una mica el record també, doncs jo també em vaig fent gran, que abans la idea de lo generacional i la nostra generació la feia servir bastant més com a marca d'identitat, de dir, hòstia, és que les coses que ens ha passat a la nostra generació, i cada vegada, personalment, hi crec una miqueta menys, perquè jo me'n recordo fa uns quants anys vaig treballar en un institut de secundària i mirava els xavals i tampoc em semblaven tan diferents. Clar, hi havia això. El noi amb la samarreta d'Iron Maiden, els que els agrada més això, els que els agrada més això. Ara hi ha smartphones al pati i abans no n'hi havia. És veritat. Però a banda d'això, tampoc hi ha hagut un canvi radical. Continua havent-hi qui viu la seva vida amb felicitat. I qui està descol·locat, qui no troba el seu lloc en el grup i se sent malament i aquestes coses són les mateixes. Sí, no. I jo, per exemple, a les flors, elles fan un joc que és... avui juguem que som homes. Mm-hmm. Tot aquest tema de home, dona, gèneres, líquids i tot això, ara ho tenen molt clar. En aquell moment que jo ho vaig escriure, potser... era una cosa que tampoc no se'n parlava tant, o no era tan evident o tan cara en fora. Vull dir que jo crec que sempre hi són les coses aquestes, de l'essència, les bàsiques, les trobem sempre. Sí, a nosaltres ahir ens passava una cosa que diverses persones que van veure l'estrena del futur aquí a l'escenari Brossa ens parlaven de... però bueno... has revisat el text a últim moment i has afegit coses d'actualitat. Ah, que bo. I jo els vaig dir que no ho havia fet, no perquè no volguessin, entre altres coses perquè no havia pogut fer-ho. I és veritat que algunes de les coses que l'obra pronosticava quan la vam escriure el desembre del 2017, doncs ja s'han complert. Vull dir, l'hem encertat amb algunes coses. I quan la gent ahir es quedava una mica sorpresa davant d'això, jo intentava dir que en realitat no té res de màgic, perquè si nosaltres tenim les idees al cap, no? Si nosaltres veiem la vida i ens inquieten unes coses, el més probable és que acabin passant. Jo pràcticament crec que escriure teatre, que és el que escric jo, no sé la gent que escriu altres coses, en el fons és pronosticar. Perquè hi ha alguna cosa a l'aire, no? Clar, i tu formes part d'aquest... Sí. Tu estàs notant que hi ha unes inquietuds i el més normal és que aquestes inquietuds acaben cristal·litzant amb algun esdeveniment. Bo o dolent, el que sigui, sí, però sí. No és tan difícil. De fet, és inevitable.
imaginar les coses que passaran i després pues, la pots encertar o no amb el, amb el pronòstic. Però... No, però és veritat que notes el corrent cap on van les coses i hi ha alguna cosa de... I t'hauran dit, clar, years and years. Sí, la sèrie, hem pillat molt amb molt amb això, però ho vas escriure abans, bueno, ho veu treballar abans. Reconec. De fet, jo davant de... Quan vaig veure Years and Years vaig fer dues coses. La primera és meravellar-me, perquè és una sèrie fantàstica. Sí, fantàstica. I la segona és preocupar-me molt, perquè va ser, ostres, va haver-hi molts whatsapps de dir, ara ens han trepitjat. Però sempre passa, perquè les idees estan a l'aire, jo què sé. Sí, sempre ho penso, això. Quan fas alguna cosa, de cop comences a veure gent que està fent, no, potser no, no el mateix, però que va per aquesta línia. Jo sempre penso que hi ha alguna cosa en l'aire de l'època, tal com van les coses, que fa que una sèrie de gent pensi en unes determinades coses. Clar. I en el fons pots plantejar-t'ho com una cosa molt negativa i dir m'han trepitjat. No. Segur que nosaltres, evidentment ningú és el primer en plantejar les coses, no? De fet, nosaltres vam estrenar el futur com a taller a Eòlia en un moment en què el Teatre Nacional de Catalunya, la Elena Tornero, estava estrenant una obra fantàstica. Sí, que també es deia el futur. Me'n recordo. I jo me'n recordo que li vaig comentar amb certa preocupació i em va dir... Mira, ni tu ni jo serem els primers que fan una cosa que es diu el futur, vull dir... Tira, clar que sí. Si no ens preguntem per aquest gran tema, de què parlem, no? I el tema del futur, parlar-lo amb els... Quan vas fer el curs a Eòlia, va ser una cosa teva o van ser ells que van dir volem parlar sobre això? Com va sortir el tema? Doncs jo me'n recordo que el primer dia estava molt, molt inquiet perquè jo soc, al final, una persona que li agrada tenir molt les coses ordenades, sistematitzades... I la idea de fer un taller de creació entès com un enorme full en blanc i a partir d'aquí que cadascú vagi i tal, jo la vaig gestionar amb molta por. Mm. Perquè no sabia si em seria capaç, no sabia si seria capaç de crear una cosa a partir del que li ve de gust a cadascú, no? I aleshores vaig decidir que jo començaria proposant dos camins. El futur i el passat. I els vaig dir, què voleu que fem? I ells van optar pel futur. Ells van optar pel futur. Això. Sí, és veritat que finalment, com comentàvem, l'obra acaba recollint coses del passat, però sempre el passat parlant del futur. Mirant cap al futur, sempre. Clar. I els hi va venir més de gust que parlar d'això, d'una... Hi havia una mica dos camins possibles, com hem arribat fins aquí o quin camí tenim a partir d'ara. I vam preferir parlar del què ve, cap on anem, des d'un lloc zero reflexionat, en el fons. O sigui, la gent al final va dir, em ve més de gust això. I jo era el primer que també em passava. I realment crec que forma part d'això que comentaves, d'aquest moment en el que estem, que tenim tantes preguntes obertes que és molt necessari imaginar escenaris. De dir, però com ho farem, això, d'aquí 50 anys? Sí. Què menjarem? On viurem? Etcètera, etcètera. I, bueno, una vegada més ho dic, ens ho hem passat molt bé fent-ho i ha sigut una superoportunitat treballar amb una colla d'actors i actrius molt joves de DNI i també d'experiència professional que estan trepitjant l'escenari, no per primera vegada, evidentment, perquè l'actor i actriu més jove de Catalunya i amb menys experiència ja n'ha fet molt de teatre. Però sí que és veritat que crec que l'espectador que ve aquí, s'asseu, mira cap a l'escenari i veu set cares noves, a mi és de les coses que em resulten més refrescants i més xules. Jo quan vaig a un altre país i veig teatre, sempre m'agrada molt. I no sé si és perquè ho fan molt bé o perquè com és gent diferent, dic, hola, és que és superxulo. I després penso, bueno, potser si ho féssim a Catalunya seria igual de ben fet. Però com ja em sé una miqueta més les cares, ja he vist més... Sí, ens coneixem, tot sí. Aleshores, jo crec que veure actors nous és una passada. I més joves, i l'energia que tenen, exacte, també. Exacte, i que pugen... Que és una altra energia... és una energia... Hem d'acabar. Hem de tallar, perquè no tenim més memòria. Molt bé. Perdó, em sap greu... No, ens hem enrotllat molt, No, és fantàstic, perquè heu fet 20 minuts.